Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Compareixem en roda de premsa després de la reunió del Procicat d'aquest mateix vespre per explicar que hem de prendre mesures excepcionals a dues comarques del nostre país, la comarca de la Cerdanya i del Ripollès. La situació epidemiològica a aquestes dues comarques, amb una incidència acumulada dels últims 14 dies superior a 1.000 casos per 100.000 habitants, amb la taxa de transmissió del virus alta, aquella RT que sempre parlem, amb un percentatge de positivitat alt, a la Cerdanya voreja el 20% i amb gran impacte assistencial, havent fet diferents cribatges poblacionals i actuació respecte als brots que s'han anat derivant a les dues comarques, veient també que la situació assistencial en els dos hospitals de referència de les comarques, com és l'Hospital de Campdevànol, amb una situació molt complicada, que ha patit un brot també que afecta professionals de l'hospital, on hem de derivar aquests pacients no Covid a Olot o a Girona, i en l'altre cas a l'Hospital de la Cerdanya, amb una situació complicada, on s'han hagut d'habilitar més llits per tenir pacients aïllats i on han tingut ingressos persistents els últims dies, ens porten a haver de prendre aquestes mesures contundents. Perimetrar la Cerdanya i el Ripollès permetent només l'accés per motius laborals. I incrementar les mesures de distanciament social a dins d'aquestes comarques, a l'interior d'aquestes comarques, en concret amb tancament d'activitats econòmiques com la restauració, les instal·lacions esportives en espais tancats i també espais culturals, exceptuant museus, biblioteques i sales d'exposició. Són mesures necessàries, però per fer-hi front també hem acordat convocar els Consells Comarcals dels dos territoris per treballar ajudes econòmiques que ajudin a fer front a aquesta situació. El risc epidemiològic és evident i és diferenciat en aquestes dues comarques. Necessitem preservar aquells hospitals i aquella atenció primària que també ha de donar resposta a la situació epidemiològica. I, evidentment, sabem que la situació és molt complicada, que la importància d'aquestes dates fa que moltes persones haguessin pensat poder-se desplaçar en aquestes comarques perquè hi tenen doncs, aquells vincles familiars que estaven permesos fins avui en aquestes dues comarques, però és una acció absolutament necessària. Hem de fer aquesta acció per aturar precisament el virus a la comarca de la Cerdanya i del Ripollès. Nosaltres, un cop hem tingut coneixement d'aquestes dades epidemiològiques, el que hem fet és doncs, treballar un dispositiu per poder-les fer efectives. Abans d'explicar-lo, que ho explicarà el comissari Joan Carles Molinero, dir-los que aquesta resolució entra en vigor avui a les 12 de la nit, per tant, aquesta resolució a partir de les 0 hores d'aquesta nit ja entrarà en vigor i que es fa amb una vigència de duració de 15 dies, 15 dies que acaben, si no em fallen els comptes, el dia 6, el dia de Reis, moment en el qual, en base a aquests criteris sanitaris que des de Salut se'ns diran, es revisarà aquesta resolució, es prorrogarà o senzillament es tornarà com s'estava amb anterioritat en aquesta decisió. Dir-los fonamentalment perquè fa referència a la restricció comarcal. La restricció és, com s'ha explicat per part de la consellera, d'entrada i sortida de les comarques de la Cerdanya i del Ripollès, amb unes excepcions que m'agradaria explicar-les, malgrat que són les de sempre. Són les excepcions, per tant, sí que es pot sortir per raons sanitàries o socials, per obligacions laborals, professionals, empresarials, per assistència a centres universitaris, docents i educatius, i a les escoles i d'educació infantil també, el retorn al lloc de residència habitual o familiar per una necessitat justificada, l'assistència i cura de les persones grans, menors, dependents, persones amb discapacitat o persones especialment vulnerables. S'hi inclouen també els desplaçaments necessaris per la recollida i cura dels menors d'edat en cas de progenitors
separats, divorciats o amb residència a llocs diferents. Els desplaçaments a entitats financeres i d'assegurances o estacions de proveïment en territoris limítrofs. Les actuacions requerides o urgents davant dels òrgans públics, judicials o notarials, les renovacions de permisos i documentació oficial, així com altres tràmits administratius inajornables, la realització d'exàmens o proves oficials inajornables, l'exercici del dret de manifestació i de participació política, qualsevol causa de força major o situació de necessitat i qualsevol altra activitat de naturalesa similar degudament sempre acreditada. Aquestes serien les excepcions d'aquesta restricció comarcal del Ripollès i de la Cerdanya. Pel que fa a les mesures de mobilitat nocturna, com vostès saben, és una mobilitat nocturna que va de les 10 de la nit fins a les 6 del dematí. També m'agradaria explicar les excepcions. Els desplaçaments per assistència sanitària d'urgència, farmàcia per raons d'urgència, sempre la més propera al domicili, així com l'assistència també urgent veterinària. Desplaçaments de persones que hi treballen per anar o tornar al centre de treball en cas que el treball no es pugui realitzar en la modalitat de teletreball. Persones professionals o voluntàries per realitzar serveis essencials sanitaris i social, el retorn al domicili des dels centres educatius, activitats culturals permeses, exercici del dret de manifestació i de participació política i recollida a l'establiment dels serveis de restauració de conformitat als horaris establerts a la resolució del 19 de desembre. Cura de persones grans, menors d'edat, persones dependents amb discapacitat o especialment vulnerables per motius inajornables, i s'hi inclouen els desplaçaments per necessitats de persones amb trastorns de la conducta, discapacitat o malaltia que requereixin activitat a l'exterior per al seu benestar. També s'inclouen els desplaçaments necessaris per la recollida i cura de menors d'edat en cas de progenitors separats, divorciats o en residència a llocs diferents. Tanmateix, actuacions urgents d'abans d'orgues judicials, cures de mascotes o animals, en horari de 4 a 6 del matí, causa de força major o una altra causa similar justificada i el retorn al lloc de residència habitual després d'haver realitzat les activitats permeses detallades amb anterioritat. Pel que fa als dies de Nadal, manifestar, com vostès ja saben, que s'amplia fins a la 1 del matí, les nits del 24, 25 i 31 de desembre, a l'1 de gener, i fins a les 23 hores, la nit del 5 de gener al 6 de gener, i únicament, i això és important dir-ho, per permetre el retorn al domicili. En cap cas, durant aquestes ampliacions horàries, es permetran els desplaçaments a diferents trobades socials. Important destacar que està permet el trànsit dintre d'aquestes dues comarques. I això què vol dir? Que si algú ha de passar d'una altra comarca a una altra posterior, m'invento, des de l'Alt Empordà fins a l'Alt Urgell, per exemple, o des del Barcelonès fins a l'Alt Urgell, doncs és possible fer-ho sempre que aquesta es faci, insisteixo, des d'abans d'aquestes comarques i acabi després. Per tant, el trànsit està permès també, sempre, evidentment, quan es tracta de transports, de mercaderies, que, com vostès saben, sempre està excepcionat. I, per últim, comentar respecte del tema de les trobades de Nadal. Com vostès saben, en el tram que estem actualment a la resta de Catalunya, es permetia que es poguessin trobar 10 persones. Aquí es fa una restricció a la que teníem abans a la resta del país, que era de 6 persones. I també recordar, i amb això acabo i passaria la paraula al comissari, recordar que no està permès el consum ni aliments ni de begudes. S'exceptuen d'aquest consum a l'exterior el que són els espais públics, els àpats que es puguin fer a l'aire lliure en les sortides escolars de les activitats, intervenció socioeducativa o activitats de l'àmbit de lleure educatiu. Jo, sense més i sense perjudici de que després es puguin fer preguntes per vostès, passaria la paraula al comissari Joan Carles Molinero perquè ens expliqui els dispositius policials. Bé, moltes gràcies, conseller.
Bé, doncs efectivament, per tal de donar compliment en aquesta resolució, el cos de Mossos d'Esquadra ha establert a partir de la mitjanit d'avui un dispositiu de caràcter progressiu que consistirà en el desplegament de diverses unitats del cos de Mossos d'Esquadra en tot el que és la xarxa viària, tant carreteres principals com carreteres secundàries, que donen accés o sortida a les comarques de la Cerdanya i del Ripollès. Aquest dispositiu policial de tancament de la mobilitat d'aquestes comarques, evidentment, doncs, amb excepció d'aquelles causes que siguin justificades, doncs es realitzarà en controls, en punts de control estàtic i en punts de control dinàmic, tant a la xarxa viària principal com a les carreteres secundàries d'entrada i sortida d'ambdues comarques. Destacar que per realitzar doncs, aquests dos tancaments comarcals comptarem també amb la col·laboració de les policies locals de Puigcerdà i de Ripoll. Aproximadament uns 195 o 200 efectius vetllaran cada dia per mantenir doncs, aquests diversos punts de tancament comarcal. Voldria dir-los també doncs, que fruit de l'experiència que el cos de Mossos d'Esquadra doncs, va poder assolir amb els tancaments comarcals de la Conca d'Òdena i del Segrià, el que hem fet en aquesta ocasió és adaptar totes aquelles mesures adequades a la realitat territorial de l'àmbit sobre el que actuarem a partir d'aquesta mitjanit. Evidentment, les carreteres d'accés a la Cerdanya i al Ripollès res tenen a veure amb les carreteres d'accés a la Conca d'Òdena o del Segrià, i per tant el que ha fet el cos de Mossos d'Esquadra durant tota la tarda d'avui és treballar amb l'adaptació del dispositiu de tancament a les característiques específiques de cada una de les carreteres i accessos de cada una d'aquestes comarques. Voldríem des del cos de Mossos d'Esquadra doncs, apel·lar una vegada més a la col·laboració ciutadana i demanar, sisplau, doncs, que totes aquelles persones que a partir, especialment doncs, de les 6 del matí de demà, perquè evidentment durant tota la franja nocturna d'avui doncs, continua vigent el toc de queda, però que a partir de les 6 del matí de demà hagin d'entrar o sortir de les comarques de la Cerdanya i el Ripollès, portin degudament complimentat el certificat d'autoresponsabilitat conjuntament amb aquells documents acreditatius doncs, que puguin corroborar per part dels agents policials que intervinguin doncs, quina és la causa, en principi doncs, justificada, per la qual aquests ciutadans doncs, tenen previst desplaçar-se i entrar o sortir en aquestes dues comarques. Per tant, apel·lar doncs, a la responsabilitat i a la col·laboració ciutadana, hem de tenir en compte que l'entorn de la xarxa viària doncs, sobre la que estem parlant en aquests moments, doncs és un entorn que aquest dia serà difícil, és un entorn doncs, on les temperatures i la climatologia doncs, són, com vostès saben, doncs, molt intenses, especialment durant la propera setmana, i per tant doncs, demanem la màxima col·laboració ciutadana per intentar fer d'aquests doncs, confinaments comarcals doncs, que funcionin de la millor manera possible.